pagesos, cooperativa, etc. I finalment doncs, el govern va donar la raó a aquells que demanaven que es fes la rotonda. Per tant, jo diria que és una infraestructura que us l'heu guanyada tot el poble, com deia l'alcalde, tots junts, tot el consistori i tot el que ens estimar.